Els contes de Beatrix Potter. Surt del mig, Mariona. A tu potser t'agrada mullar-te, però jo el que vull és arribar a la porta. Si no et sap greu. Ah, Pere. Sí, tens tota la raó. Hauria d'acabar aquestes cartes pels nens. Té. He d'acabar la carta per la petita Griselda. Mira, si li explico a la Griselda que un cert personatge amb una cua molt llarga i, tot s'ha de dir, uns bigotis magnífics, ja no habita la granja des de fa un temps, em sembla que també li hauria d'explicar a fil per randa el conte alliçonador del senyor Samuel Bigotis. El conte d'en Samuel Bigotis o un pastís rodonet. Temps era temps, hi havia una gata, la senyora Vinceta Cercanius. Era una mare molt patidora i es passava la vida buscant els seus gatets. Gatets! La Vinceta Cercanius tenia 3 gatets, en Ton i les seves germanetes Fumeta i Mitena. Gatets, on sou? No paraven de fer entremaliadures. Ara us trobo. Us he estat buscant per tot arreu. No sortireu d'aquí, petits trapelles, fins que hagi tret el pastís del forn. Havia agafat la Mitena i la Fumeta, però no havia pogut trobar en Ton. On es deu haver ficat? En Ton no volia que el tanquessin a l'armari. Quan va veure que la seva mare es disposava a enfornar el pastís, va decidir d'amagar-se. Va mirar al seu voltant per trobar un lloc adequat i es va fixar en la xemeneia. Vinga, Ton. Sé que ets aquí. Surt ara mateix. Au, Ton. No l'acabaré mai, el pastís.
la meva jaqueta blava. En Ton va prendre la resolució de pujar fins a dalt de tot de la xemeneia, sortir a la teulada i mirar de caçar pardals. Ton! Vols fer el favor de sortir, Ton? No hi ha perill. La mare encara és a dalt buscant en Ton. Si no fem gens de soroll i com que la mare s'ha descuidat de passar la balda... Juguem a fer panets? Va, sí! Maria! Ets a casa, Vinceta? Oh, ets aquí, cosina. Ara mateix em disposava a fer pastissos quan he vist que no em quedava ni una engruna de llevat i he pensat que potser tu... Però es pot saber què tens? Passa, cosineta, Cinta, i agafa una cadira. Valga'm Déu! Estic desesperada, Cinta. Oh, pobrissona. He perdut el meu fill, en Ton. Tinc por que no l'hagin agafat les rates. És més dolent que la tinya, cosina Vinceta. L'últim cop que vaig venir a prendre el te es va fer un jas amb la millor toca que tenia. On l'has buscat? Per tota la casa. Jo no puc amb tantes rates. Me les veig negres per pujar la família tota sola. Au, va, dona. A mi no em fan por les rates. Ja ho sé. T'ajudaré a trobar-lo i a clavar-li una bona surra. Què és tot aquest sutge del guardafoc? Oh, he de passar el drap a la xemeneia. No, Déu meu, cosineta Cinta. Què tens ara? La fumeta i la mitena tampoc no hi són. Oh! Valga'm Déu, mira, cosina, no els trobaràs aquí asseguda. On es poden haver amagat aquests petits brivalls? Ai, mare, tots són iguals. I ara què faré jo? És curiós. Qui pot haver rosegat ossos aquí dalt a la xemeneia? Oh, tant de bo no hagués vingut. Quina olor més estranya. S'assembla a l'olor de ratolí, però molt més forta. Em fa esternudar. Aixeca una mica l'espelma, Vinceta. Miraré de... Oh! Sí, això està del tot infestat de rates. Em vaig trobar 7 de petites en un sol niu darrere la cuina. Ens les vam menjar dissabte per sopar. És evident que no s'ha amagat aquí. I un cop vaig veure el vell pare rata. Ah, sí? Era enorme, cosineta Cinta. Estava a punt de saltar-li al damunt quan em va ensenyar unes dents grossíssimes. Què t'has cregut venir a fer tombarelles al meu llit i ple de sutge de cap a potes? Em sap greu, però la xemeneia està molt bruta. Anna Maria! Anna Maria! Però què tenim aquí? Un plat ben suculent com hi ha món, Samuel. Serà millor que l'immobilitzi una mica. Vine aquí.
Vine, vine. Anna Maria! Anna Maria! Fes-me un bon pastís enrotllat, farcit amb carn de gat avui per sopar. Necessitaré la pasta, un bon tall de mantega i un corró de cuina. No, fes-lo com a mi m'agrada, Anna Maria, amb engrunes de pa. Ni pensar-hi, amb pasta i mantega. Oh, com vulguis, tu manes, però a mi em venia de gust amb engrunes de pa. És impossible de fer-ho amb el corró. Tu, rei, que no fas mai res. Dona, de debò que no entenc els inconvenients que hi trobes. Just el que em fa falta, un tall de mantega. És un gatet molt gran per l'edat que té. Què hi farem? I ara només falta un últim requisit. Aquí dalt, si la memòria no em falla. Ai, mareta, només em faltava això. Més val que vagis a buscar l'escalitzeta. Ja tenim tot el que ens fa falta per fer un pastís de primera. A la una, a les dues i a les tres. Amunt! No serà massa indigest el cordill, Anna Maria? No, ni el notaràs. No. Oh, mira de no moure tant el cap. Fes el favor, m'estàs obrint la pasta. Em sap greu dir-ho, cosina Vinceta, però hem regirat tota la casa i no hem trobat ni un pèl, ni un sol bigoti d'aquest jove que li fardeu. I jo que estava tan segura que era en algun lloc de la casa. On pot ser? Vinceta, escolta. Què? Què n'és d'estrany, això? Sí que és estrany. No sé pas què pot ser. No té cap fiquis. Val més que continuem buscant els gatets.
Mira, si més no, ja en tenim una. Oh, Fumeta, estàs plena de farina de cap a cua. Mare, la senyora Rata ha entrat a la cuina i s'ha endut un tros de la pasta. Per on ha sortit? No ho he vist. Au, no ploris. No et separis de nosaltres i no et passarà res. Mare, el senyor Rata ha vingut al rebost. Era una rata terrible i enorme, mare. Ha robat la mantega i el corró. El corró i la mantega? Oh, el meu pobret Ton! Un corró? Semblava un corró el que acabem de sentir fa una estona. Vine, Vinceta, hem d'investigar una mica més. Valga'm Déu! Això és molt greu, Vinceta. Hem d'avisar en Jan Jornal perquè vingui de seguida amb la serra. Per mi que són rates, no les puc sofrir. Ben aviat trobarem aquests rapinyaires, segur que sí. Oh, espero que el senyor Jornal es doni ànsia. Aquest soroll no m'agrada gens ni mica. El nou corretó de la senyoreta Potter m'ha anat de primera. Segur que no li sabrà greu que li hagi agafat. Oh, gràcies a Déu. Deu ser ell ara. Bon dia, senyora Cercanius. Oh, senyor Jornal, sentim uns sorolls estranyíssims. No goso ni pensar. Endavant, senyor Jornal, cap aquí. Seguiu-me, no podem perdre ni un segon. Li surt la cua. No has agafat prou pasta. He agafat tota la que podia portar. Em fa l'efecte que no serà un pastís gaire bo. Fa olor de sutge. A mi tant me fa. Ens han descobert i interromput, Anna Maria. Proposo que recollim les nostres possessions i les de l'altra gent i partim tot seguit. Que el cel ens empari! Molt em temo que no tindrem altre remei que abandonar aquest pastís. Feu una via, senyor Jornal. Estic convençut que els nusos del cordill haurien estat de molt mal pair. Per més que t'obstinis a dir el contrari. Sortim d'aquí ara mateix i ajuda'm a lligar uns quants ossos de muntó. He agafat mig pernil fumat que hi havia a la xemeneia. No podem perdre ni un moment. Pobre gatet. D'això sí que se'n pot dir tenir sort, Anna Maria. Em fa l'efecte que potser serà una mica massa pesant per mi. Està bé, si insisteixes. Aprofitaré per fer un parell d'ensumades tot sortint, però dubto que tornin per aquí. Segur que no hi havia lloc pel pastís?
Veig que encara no t'has decidit a empènyer el carretó. Potser pensaries diferent si ho fessis. No parlis tant, Anna Maria. No veus que això ens fa alentir el pas? Quan vaig anar a Correus aquella tarda, vaig veure el senyor Samuel Bigotis i la seva esposa corrent cames, ajudeu-me, amb un carretó que s'assemblava molt al meu. Estic segura que jo no els havia donat permís perquè l'agafessin. Espero que no correm per simple divertiment. M'imagino que deu saber on anem. Sí, a Cal Pagès de les Patates, a dalt de tot de la pallissa. Confio que l'Anna Maria no m'atabali gaire amb els problemes de la nova casa. Ha de tenir present que jo no puc... Quin ensurt que m'has donat, Anna Maria. Vés amb compte. No t'amoïnis per això, ara. Afanya't a lligar tots els farcells si no vols que la senyoreta Potter trobi a faltar el carretó. Quan vulguis, Anna Maria. I has pensat en alguna cosa per sopar? Gràcies, senyor Jornal. Estic segura que la vostra eficàcia ha estat un gran consol per la senyora Cercanius. Ens alegraria molt que us quedéssiu a sopar. Estem fent un pastís, com podeu veure. Oi que és intel·ligent la tieta Cinta, senyor Jornal? Hi ha posat mores i així no es distingeixen els trossos de sutge. Us agraeixo molt la invitació, però acabo de fer un nou carretó per la senyoreta Potter i ara m'ha encarregat 10 gallines. Em sap greu, però me n'he d'anar. Després d'això, no hi va haver rates durant molt de temps a casa de la senyora Vinceta Cercanius. En Ton Marruix sempre més ha tingut por de les rates. No gosa plantar cara a res que sigui més gran que un ratolí.